expectatives de les jornades? Doncs espero que sigui una jornada participativa, una jornada pacífica i una jornada en què la gent voti lliurement allò que vol, allò que desitja pel seu país i que és per Catalunya. I que els ciutadans de Catalunya ens puguin comprometre's en allò que volem tots, no? Que és aquest camí cap a la independència del nostre país. Són unes eleccions un tant estranyes, no? Una mica fredes, venim d'aquí a Catalunya de moltes eleccions. Quin tipus de participació esperes? Alta, baixa, com t'ho imagines? Jo espero que sigui una participació tirant al teta, perquè jo crec que aquest país sap perfectament que s'està jugant molt i que és important doncs, que continuem, no? Aquest procés d'elecció, reelecció, diguem-ne, envia un missatge a Espanya i un missatge al món que els catalans i les catalanes, la immensa majoria, doncs volem iniciar aquest procés cap a la nostra independència, no? Per tant, jo espero que s'activi la gent i que tot i que el dia ha començat una mica gris, almenys aquí a Esplugues, doncs al cap de les hores doncs, es vagi animant, es vagi escampant, es vagi sortir a votar decididament, que és el que volem. Aquí a Catalunya es poden prendre com unes eleccions una mica com una segona volta, després del que va passar el 27 de setembre. No sé com creus que es llegirà el resultat? Doncs, com creus que es repartirà una mica el formatge? Sincerament, fa mal dir. Jo tinc moltes esperances en que doncs, les candidatures sobiranistes doncs, guanyem les eleccions al conjunt de Catalunya i que demostrem, doncs, com et deia abans, l'estat espanyol, doncs, que la majoria dels catalans hem començat de manera ferma i decidida aquest camí cap a l'estat propi. No? El que passa és que segurament doncs, hi haurà moltes lectures, perquè hi ha partits d'obediència espanyola doncs, que voldran doncs, llegir el resultat de les urnes amb una altra clau. No? Els catalans i les catalanes només podem llegir-ho això en clau nacional per continuar amb el nostre full de ruta i ser capaços de tirar endavant aquest projecte que està il·lusionant i tan prometedor que tenim entre les mans.